Em dic Maite Carreras, soc humorista de professió, casada per equivocació i mare de 2 fills per falta de precaució, per exemple, el nen i la nena. La nena, maquíssima, se m'ha fet gòtica. Jo sí que pensava que anava al cap a monja, perquè anava tota vestida de negre, blanca de cara i amb unes creus penjants, tota plena de pistons. Tu la trobes a les 6 del dematí pel passadís de casa i t'acollona, Va tota plena de piercings que cada vegada que passa per la nevera li dic vigila que t'estàs emportant tots els imants. Que l'altre dia va sortir al carrer amb la Torre Eiffel i la Moreneta. A l'edat del meu fill, els diumenges al dematí, encara m'aixecava, anava amb els pares a missa i després passejant, compràvem el tortellet i a la tarda jugant al parxís o veient la casa de la Pradera fèiem caliu. Jo ara li dic al meu fill, vols venir a missa a resar? Se te va la pinza, mama. Ei, de totes formes us he de dir que és un nen religiós, Sí, es creu Déu. Sí que resa, però ho fa davant de l'ordinador. Es lleva i el primer que fa és prema el botó i comença. Satélite nuestro que estás en el cielo, acelerado sea tu línea. Venga a nosotros tu hipertexto y hágase tu conexión así en mi iPhone como en mi teléfono. El download de cada día, dánoslo hoy y perdona a nuestros mensengers así como nosotros perdonamos vuestros hispanos. No nos dejes caer la conexión y líbranos de todo virus. Amén. No sento res. De tant en tant li deixo anar un sí, però no. Li fingeixo uns orgasmes guapíssims. Els tinc de tot tipus. Un arsenal. Mira, els tinc tipus asa, saps? Començo. I a vegades si m'inspiro, li foto un toque boví. També tinc uns altres que m'agraden molt, que és tipus gosset. Uau! Després també està el tipus mico. Aquest no se'n vol bé. I després el meu preferit, que és l'orgasme tipus medusa. En aquest jo no faig res, però és el que més li pica. La Graciela. Razón que tenés, querida. Mira vos, sin ir más lejos, ayer le di el finiquito a un amante que me caducaba y esta noche le abriré las puertas a uno de nuevo. ¿Qué querés? ¿O renovarse o morir, El de esta noche es cap de bombers de la Generalitat. Nena, en el calendario, agosto. De no aguantar. Y de saber elegir. Y yo elijo muy bien. Soy, ¿cómo les diría? Soy una mujer wifi, ¿viste? Chequeo todos los dispositivos que tengo a mi alrededor, pero solo conecto con el que tiene más potencia. Discutivas, ¿no? Totes són de xius. Sí. L'altre dia vaig entrar a la tarda a comprar 4 coses i després vaig anar a la perruqueria y vaig entrar a la perruqueria y le digo, oye, ¿qué me puedes cortar? Oye, por cierto, vi a una china. Digo, ¿dónde está Aurora? No, Aurora ya no está Aurora. ¿Me puedes cortar un poquito las puntas? No, ahora tú tienes que esperar 10 minutos. Pero si quieres yo te hago masaje. Es igual, ya me voy al bar y vengo de aquí 10 minutos. Em vaig al bar El Maño de tota la vida y estaba la china. ¿Qué estaba haciendo ella? No, yo soy otra. Precisament vaig entrar
amb un d'aquests vessants i tenien una camisa d'aquestes Mao, de coll Mao, i boníssima, Només els hi quedava una. La vaig estar mirant i era la talla S, la S xina. I la miro i dic, sí, jo crec que m'hi cap. Vaig entrar al provador i al cap de 18 minuts ja la tenia posada. Ara, això sí, sense respirar, sense respirar, vermella com un tomàquet, amb els botons a punt d'explotar, i li dic a la xina, ¿qué tal me queda? I em diu, bien. Al final vaig fer el que qualsevol dona amb 2 dits de cent faria. Me la vaig quedar. Aquest temps tenia el meu marit que tot el dia m'estava enviant missatges. Tot el dia. Va, vos! Si estàs contenta, envia'm un somriure. Si estàs trista, envia'm una llàgrima. Si estàs dormint, envia'm un somni. Jo sempre li contestava el mateix. Estic al lavabo. Què vols que t'enviï? Me passava el dia al lavabo, si no pixar un vomitat. Va entrar a la cuina a buscar sidral. I Déu-n'hi-do si el va trobar. Un bon sidral. Ara, això sí, la vaig haver de portar jo al psicòleg. 4 mesos de psicòleg que vaig haver de pagar jo. Ara, no ha entrat mai més a la cuina. I això que la dona sempre ha estat una moderna, però clar, hem d'entendre que l'educació sexual que rebien no té res a veure amb la que rebem ara. No. Nena, això no ho has dit bé, D'educació sexual cap ni una rebien. Llavors només es parlava de religió i de la puta que m'ha servit aprendre a brodar. De res, per acabar cosint els mitjons amb un ou d'aquests de fusta. I ara ni això perquè no et trobes. Ara faig servir les boles xines que també van molt bé. Jo vinc d'una generació on tot ho vam haver de pagar. I algunes coses molt cares. Que llavors no existia això de l'educació sexual i et repartien preservatius a la porta de l'escola. En aquells temps els preservatius i els anticonceptius estaven prohibidíssims. Era molt difícil de trobar-ne. Mare de Déu, jo mateixa me les vaig haver d'ingeniar un cop casada per fabricar els meus propis preservatius. Sí? El primer que vaig fer va ser un preservatiu arranxet. Amb punt de canaleta d'aquestes a la danesa, blau cel i blanc. Va ser regalant-li al ningú i li va fer una il·lusió. Com era perico. Mira, va ser posar-se, estrenar-lo i al cap dels 9 mesos ja tenia malament. Bravo, mira Margarita, levántate, volteate, deja que te vea. Está divina, está regia, mucho mejor que tu hija la carrera, ¿sabes? ¿Vos no te has operado nada? Yo no me he operado nada, todo es natural, todo. Pues escucha una cosa, vos si te operaras un poquito el pechito, un poquito los labios, como los culitos y así quedarías divina. Tengo un amigo cirujano argentino que te dejaría espléndida. Quita. Eso tú, que estás hecha una yonqui del bisturí. Aquestes s'estiren tant que quan obre la boca se li tanca el cul. Home, ja se sap que a la meva edat tot va a favor de la llei de la gravetat, que quan em trec els sostenidors dic, ui, que fred està el terra. Caperucita Roja, otra. Su madre, una cabrona de mucho cuidado. Esa no lo pone en el cuento.
Pero hay que tener muy mala leche para mandar a la pobre niña sola al bosque y encima vestida de rojo, para que el lobo no tenga dudas. Verde, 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 rojo. Eso es para ver, ¿eh? La veritat. No és per compartir. Heu fet sentir molt, la veritat. Mira que compte. Si us heu agafat carinyo. Ara no cal que quan sortiu d'aquí em digueu on aneu, ni on aneu, ni el que fareu. No m'he de fer res. Però mira, sí que us demanaria, sisplau, que quan arribeu al lloc, envieu un WhatsApp. Hem arribat bé! I jo em quedo molt més tranquil.